també és cert que la democràcia pot anar molt més enllà. I jo penso que el fet que avui siguem aquí i que els de Molins decideixin, com han decidit altres poblacions, com altres poblacions decidiran, el que fa és millorar, enriquir aquesta democràcia. Perquè ofereix una possibilitat que va més enllà d'un vot que s'emet cada X temps per triar uns representants. Tenim que tots són iguals, que res val la pena, que al final sempre acaben com si els nostres vots es perdessin. Aquest desencant, aquest desafecte, que és la paraulota que es fa servir habitualment quan se parla d'aquests temes, sens dubte real. Però la solució, probablement, l'única solució possible que hi ha és tornar a engrescar a la gent, a fer política, però no una política tal, així, que passa per dalt i no la veiem, no, política o conversa, o decidir, és a dir, participar d'alguna manera en la presa de decisions que ens afecten. Penso que hi haurà un abans i un després d'aquesta onada, perquè va començar quasi bé com a anècdota, quasi bé com un cop d'efecte d'una població que va dir, nosaltres la farem i a veure què passa. I a partir d'aquí la cosa s'ha anat engrescant. I el que primera curiositat i era notícia, la cobertura mediàtica de la consulta d'ells va ser enorme, va ser... Era la novetat. I d'això després ràpidament van canviar d'estratègia. Perquè sense ser vinculat, vull dir, ha generat molts més mecanismes, ha volgut moltes més coses. Tots els vots que fins ara s'han emès i els que s'hi afegiran ja han començat a moure coses, malgrat que legalment, això és indiscutible, no en tenen cap de l'home, no. Però el fet de que centenars, que milers de persones, des de poblacions més o menys petites a grans ciutats, vull dir, hagin anat a votar i s'hagin donat uns percentatges absolutament aplastants en favor de la independència, ha començat a moure coses, ha començat a sotragar i bé, hi ha molts mecanismes en aquests moments en funcionament per intentar redreçar des del poder la situació i que la cosa no es desmarxi massa. A Espanya, el primer que heu de fer és votar per la independència. Clar, ja va, la cosa és així. Quan dos es casen, per exemple, aquest senyor que tinc aquí al costat, que no fa massa, se l'ha comunicat, doncs, des de quina posició ho fan? Des de la independència. Clar, evidentment, des de la seva independència accepten, vull dir, pactar una vida en comú, compartir la vida de coses, i realment és un compromís. Però clar, suposo que a començaments del segle XXI ningú dels que som aquí ens agradaria que la gent s'hagués de casar per força, que li triessin la parella, que no. Des de la independència de la persona podem assumir compromisos de relació amb una altra persona, amb els veïns, amb un col·lectiu, doncs això és exactament el mateix. Aquí el que estem... Aquí el que jo defensaria és el dret a decidir per nosaltres mateixos com volem tenir les relacions amb els veïns, perquè és evident que a començaments del segle XXI la independència de cap país del món vol dir que aquest país del món surti flotant i emergeixi cap a l'espai i es quedi allí sol. Vivim en un món absolutament interdependent, això és claríssim. Vivim en un món en què tot està lligat amb tot. Per tant, aquells que diuen, no, és que la independència no té sentit perquè tot està lligat amb tot. No, la independència té sentit entesa com la capacitat de ser nosaltres mateixos i a partir d'aquí saber com ens relacionem amb els altres. El dia 20 estan convocades
altra vegada de 600.000 persones, doncs aquesta xifra ha fet que el procés estigui en marxa. La setmana passada al Parlament van aprovar una IP, que és una iniciativa popular, i va superar el primer escull, que era el més difícil, per no entendre, que era la mesa del Parlament. La mesa del Parlament, que hi ha els cinc partits, van acceptar que la consulta, o sigui, que la pregunta està d'acord que la Generalitat adopti les mesures pertinents per tal que Catalunya esdevingui un estat independent a la europea, doncs tècnicament ha sigut vàlida, ha passat la prova de la mesa i ara són 6 mesos que s'han d'aconseguir el 3% de la població catalana, aproximadament són 220.000 signatures, i si s'aconsegueixen, el Parlament haurà de debatre durant temps que faci falta si convoca o no el Parlament aquesta consulta, aquesta pregunta. El Parlament ha debatut i ha decidit que sí que es convoca, això sí que és vinculant, perquè sí que la convocarà. I per molt que l'Estat digui que no cal fer-la, que no vol fer-la, serà per una qüestió política, no tècnica, és a dir, perquè no voldrà que el poble català democràticament parli i participi. Serà una qüestió política, i aquí és quan Europa haurà d'intervenir i dir, escolta, teniu 1 milió de coses que ha signat perquè es faci aquesta consulta. El Parlament, que està votat alegrement, democràticament, ha rebutut i ha dit que sí. Doncs si no la voleu fer...